Buen día, señora Chantal. ¿Se le ofrece alguna cosa? Buenos días, Elena. Sí, por favor. Tráeme un croissant, unas tostaditas de mermelada con rosas del Tíbet, un zumo de naranja natural y un vasito de agua verde. Y unas lonchitas de jamón. De jabón 5 jotas, Joselito, y con unas virutas de oro. Sí. Gracias. ¡Henry! ¡Henry! Sí, señora. Por favor, cuando termines de lavar el coche, avísame que nos vamos a ir a Gucci, que ya se acerca mi cumpleaños y tengo que comprarme muchos vestidos. Bueno, señora. Guay. Ah, qué bien. Así te lo has dicho. Muchas gracias, Elena. Amb el seu permís? No, venga, un momento. Te lo puedes llevar. Trobes que este són hores d'arribar? Clara, no. Que són les 12. Tómalo, cap. Sempre estàs borratxo, quina olor que fas? On has estat? Tindries que haver anat en vergonya. Sí, i damunt estem sense dir res. Estic farta, me tiren del treball, arribo a casa i este només fa que dormir. No m'ajuda en res i tinc tota la faena per a fer. Ai, damunt només fa que gastar diners i més diners. I és que no ne guanya perquè no tenc càrrecs. Ja n'estic farta, Abans era molt diferent. Sempre em deia coses boniques, em regalava coses, però ara mai, ni per al meu aniversari. Vicent, que cansada que estic. Què? Com t'ha anat la guàrdia de l'hospital? Bé, un poc pesat, però també. Sí que arribes tard, no? Avui ja són passades les 12. Ja, sempre he comptat, ja fas temps. Ai, Marina, com me cuides, com te vull. Vaig a la cuina, vale, Vicent? Vale, si vols alguna cosa m'avises i t'ajudo a preparar el dinar o a preparar la taula. Vale, perfecte. Vale. Tall and tan and young and handsome, the boy from Ipanema goes walking, and when he passes each girl he passes goes, ¿Te gusta cómo me quedaban los vestidos, Henry? Oh, estabas preciosa, señora Chantal. Siempre tan amable conmigo, Henry. Es que usted se lo merece. Muchas gracias. ¿Me acompañas a guardar los trajes? Sí, señora. Gracias. Disculpe, señora Chantal. Dime. ¿Ha encargado usted ya la ópera para la fiesta de su aniversario? Pues es verdad. Gracias por recordármelo, Henry. Nada, señora. Tú siempre tan eficiente. Gracias. Y tan amable. Voy a publicarlo en mi Facebook. but he stays when he walks to the sea. He looks straight ahead. Vicent, vaig a mirar les fotos que va penjar Pili l'altre dia, vale? Ah, molt bé. Doncs quan ho tingues m'avises i les miraré jo també. Ostres! Vicent! Vine, mira quina ventonya sí. Vine. Vale. Mira.
interessant, no? Trobes que el podria intentar? I tant! Va, a més, a mi m'agrada molt com composes. I a part, no volies fer una obra còmica? Una òpera còmica? Sí, sí que és veritat, sí. Crec que el demanaré l'email i demanaré més informació. A veure què tal surt. Pues així tens l'email, senyora.chantal@hotmail.com. Vale, doncs me l'apuntaré i el provaré. Molt bé. Oli. ¡Amadeu! ¡Amadeu! Ya que no te vales, que sí que en racha y me vas a la par. Que tinc la solució per a la nostra economia. Pero que no inventes. Que sí, que s'ha convocat un concurs de composició. Presentas tú, sí, vos. Però, Wow. a veure, que el premi són 100.000 euros, Bueno, bé, què teniu vosaltres, a veure? Pues això, pa mi. Vosaltres, adeu. Que la pela és la pela. No, que la pela és la pela. Vinga, fins una altra. On has vist això, Clara? Mira, Cari, ahora te voy a enseñar el Facebook que me han enviado un evento. I'm leaving tonight, going somewhere deep inside my mind. I close my eyes slowly, float away slowly, but I know I'll be alright. It's calling stronger to me. Cari, Dime. saps qui se presenta al concurs també? Vicent Martín i Soler, així que ja te pots esforçar, perquè necessitem els diners. Pues crec que tinc una idea, Ah, sí? Quina? Si aconseguim l'obra de Martín Soler, jo la puc modificar en el meu estil i de segur que serà més bona per a d'ell. I com ho penses fer? Cari, tu me vols tant com jo t'estime tu. Vinga. Porta el teléfono. Ya está. Ahora toca tú. Sí? Sí, espera un moment. Marina, Sí? què espera tu? Ah, gràcies. Sí? Ostres, sí. Vaig de seguida. Sí, vale, fins ara. Ha hagut un accident al costat. Me'n vaig, vale? Ja ens veurem. Vale, ja ficaràs algo. Vale, adeu. Adéu. Señora Rocher. Hola, Henry. Pero no me llames señora Rocher, para ti sabes que soy Chantal. Chantal. La señora del Ángelo solicita su atención. Muchas gracias. Hola, Elizabeth. Chantal! Hola! Què estàs preparat enguany per al teu fantàstic aniversari? Mujer, pero eso no se explica. Va, per favor, Chantal! ¿No te puedo explicar tantas cosas, mujer? Bueno. De acuerdo, venga. Te espero esta tarde en mi casa y prepararé un Long Island Tea y charlamos un poquito, ¿ven?
¿Y quieres que te cuente alguna cosilla? Pues ya te contaré alguna cosilla. Y, en fin, nos iremos a dar un paseíto y charlaremos, ¿vale, cielo? Muy bien. Chao, hasta luego. Uy, Clara, quina sorpresa. Vols passar? Vale, passaré un momentet. Mira, és que estava de compres per aquí i com feia temps que no parlàvem, damunt l'altre dia, quan se mos van creuar les mirades, m'avellis conèixer una miqueta millor i com composes tan bé. Bueno, Mozart també ho fa molt bé. Ja, però és que les teues composicions són més sensuals, com tu. Vaig a buscar alguna per a veure, vale? Ara torno. Perdona, no volia mullar. No passa res. Perdona. Però què està passant així, Vicent? M'has de dir alguna cosa? Això no és el que pareix, Ha vingut Clara un moment a fer-nos una visita. Clar, i per això estàs damunt d'ella, no? No, és que anava en la safata en l'aigua Però què te penses, que estic tonta? No, és que m'ha caigut l'aigua Però que li estaves tocant la cama de mala manera. Claro, perquè me sabia mal i... Claro, te sabia mal. Hi ha moltes coses que te saben mal. No, Tu i jo ja parlarem, Ja parlarem. No. No. Ja parlarem. Però, Marina... Jo que pensava que Vicent estava tan enamorat de mi. Ja està car, ja ho tinc tot. Quan te vull?